Què passarà ara amb tot el tema de la massa salarial esportiva? Com diem, avui s'ha anunciat també quina massa salarial tindrà aquesta temporada al club, a la part femenina, que seran 13,7 milions, molt similar a la massa salarial pressupostada d'aquest any, que eren uns 13 milions, i com diem, el Barça què ha passat? Què ha passat en altres moments? Que hi ha hagut d'haver renovacions, perquè aquí es parla molt de que la temporada vinent, l'estiu vinent, el Barça haurà de renovar moltes jugadores. Què ha passat en altres moments en què el Barça ha hagut de renovar jugadores importants de l'equip? Ha passat en dues vegades. De vegades hi ha hagut dos picos en què s'ha pujat aquesta massa salarial del club, del femení. Va ser la temporada 22-23, que hi va haver un increment d'uns 3 milions, i la temporada 23-24, que hi va haver un increment de 2,7 milions. Què té en compte d'aquestes temporades, sobretot la temporada 23-24, que es van fer dues renovacions importants? Es va renovar el contracte d'Alexia i es va renovar el contracte d'Aitana. Per tant, com diem, el Barça segurament necessitarà aquests 2-3 milions per poder tancar les renovacions que hi haurà el proper estiu. D'aquí ve que el Barça hagi hagut de reduir aquest estiu amb sortides doloroses, sortides de jugadores que portaven molt temps al club, com Rolfo, sortides de jugadores que portaven molt temps també, no tant potser ja en significació, sinó més en significat a club, com és Jana. El Barça, a les últimes temporades, ha aconseguit també que començar a ingressar en concepte de traspassos. La temporada anterior va ingressar uns 300.000 euros, aquesta temporada també el pressupost estava inclòs aquests 300.000, que és una quantitat molt similar que el que sembla que pagarà l'equip que s'han portat a Jana. Per tant, el Barça està començant a rendibilitzar també jugadores i està començant a fer també ventes de jugadores, que és una cosa que també havia d'acabar passant també en el femení. De fet, si mirem també els números, el Barça ha anat inventant cada any també la part d'amortitzar perquè ha anat fent inversions, ha comprat jugadores com abans no ho feia, en el seu moment va comprar Kira, últims anys ha comprat Kika, per exemple. Per tant, com diem, hi ha hagut un d'allò, i aquests 2,7-3 milions són els que pot necessitar el Barça, i aquest estalvi que hi ha hagut en xifres segur que li ajuda al Barça a complir i seguir amb aquest molt bon rati que tenim de cobertura entre les despeses i el que són els ingressos.